Escolteu aquest soroll? Sí, sí, és una alarma d'un despertador. Quan escoltem aquest so, el nostre cos es posa en marxa, es posa en alerta. Molts li posem llavors 10 minuts més, però ja tornem a dormir pensant que d'aquí poca estona ens haurem d'aixecar. Ens tornem a dormir pensant en les coses que vam deixar ahir, les coses que hem de fer avui. Bé, i els que tenim nens, doncs a despertar els nens, a dutxar-nos, a vestir-nos i cap a la feina. El despertador serveix per això, per despertar a la gent. La seva funció és aquesta. Ara posem el cas, el supòsit, que ens truca una empresa que ens diu que és una empresa catalana, de nova creació, que ens ofereix un sistema despertador amb un aparell que, a més, aquest aparell produeix un so que és antironc i que també ens escolta el batec del cor mentre estem dormint i veu si està bé o malament, i si durant la nit percep alguna anomalia, truca ell mateix al 061. És un aparell molt, molt innovador. Nosaltres preguntem, i quan costa aquest aparell? I ens diuen, mira com està de promoció, els primers 3 mesos no té cap cost. A partir del tercer mes, doncs, €1 al dia. Clar, com l'empresa és catalana i nosaltres volem afavorir les empreses catalanes, acceptem. El provem i perfecte. La primera nit et diu les pulsacions del cor, no has roncat durant la nit, cosa que la dona t'agraeix, perquè normalment som els homes els que ronquem, i passen els 3 mesos i com que has quedat encantat pel servei, vols continuar. I quan et truquen, dius sí, jo continuo perquè, a veure, €1 al dia, doncs, val la pena. Estic així al 4è mes, 5è mes, perfecte, i, escolteu, no havia dormit mai tan bé, no havia dormit mai tan tranquil. A més, el programari es va actualitzant. Ara té una música relaxant que fa que sembli que dormis més hores de les que estàs dormint realment, i et desperta amb cançons que tu mateix tries. Un aparell fantàstic. I passen 18 mesos. I passat aquests 18 mesos, un dia ens despertem i, ostres, veiem que és molt tard i diem, què ha passat? Que no ha sonat el despertador. Mirem a l'aparell, ostres, està verd, està tot perfecte, no entenem res. Ens vestim ràpid, anem a la feina i després truquem a la companyia. I quan truquem, els diem, perdonin, però és que els truco perquè avui no ha funcionat el despertador. L'aparell està bé, jo veig que els leds estan bé, està tot carregat, però no ha sonat. I em diuen, no es preocupi, ha estat una avaria del nostre servei. En poques hores estarà solucionat. No s'ha d'amoïnar per res. Molt bé, doncs moltes gràcies. El dia següent, el despertador torna a funcionar, com sempre havia funcionat, i passen 3 dies, 4 dies, 5 dies, i un altre dia em desperto al matí i, ostres, què ha passat? És tardíssim, no ha sonat una altra vegada el despertador, un altre cop arribaré tard a la feina. Torno a trucar a la companyia, dic, es posa una noia molt amable, en català, i em diu, perdoni, però és que hi ha hagut un tall de servei des de la central de Madrid i no podem fer res. No podem fer res perquè la senyal del sistema el tenen centralitzat a Madrid. Perdoni. Vostès m'havien dit que era una empresa catalana, no de Madrid. Em diuen, sí, l'aparell és creat i dissenyat per la nostra empresa, però aquí no tenim les estructures necessàries per ubicar els servidors i la senyal també ens ve de Madrid, ens ve tot de Madrid. Si Madrid ens talla la senyal, doncs l'aparell no la rep i, clar, no es pot comunicar amb el seu aparell i no podem fer res. La senyal ve des de Madrid. Llavors jo pregunto i dic, però això passarà moltes vegades, això? Ens han dit que estan canviant els servidors i el sistema operatiu i després tots nosaltres notarem una millora en el canvi. És el que ens han promès, és el que ens han dit que farien. Molt bé, doncs gràcies, esperem que així sigui. I passa una setmana, però clar, aquella setmana estem dormint inquiets perquè no sabem si sonarà o no sonarà, no tenim aquesta certesa. I sí, veiem que sí, que tot torna a funcionar bé, i clar, quan tot torna a funcionar, doncs tornem a dormir tranquil·lament, relaxadament, i passa una setmana, i la setmana vinent torna a fallar el despertador. I clar, torno a fer tard a la feina. I truquem un altre cop. I diem, perdoni, però avui ha tornat a fallar. Em sap molt de greu perquè vostès són una empresa catalana i estan començant i el seu producte és molt bo, realment és molt bo. Però, escolti'm, jo no vull ser el conillet d'Índies. Jo no tinc ganes de ser el conillet d'Índies. Si vostès em diuen que tot el servei depèn de Madrid, jo em dono de baixa. I em responen, no, a veure, perdoni, però si es vol donar de baixa,
d'aquest servei haurà de pagar una penalització, tal com diu el contracte. L'import era €1 al dia en permanència de 5 anys i ara, si no vol, doncs ens haurà d'abonar la diferència. Dic, escolti'm, perdoni, però no ho trobo just, això. El servei no funciona correctament. Vostès depenen de Madrid, i això no m'ho havia dit. Van dir-me que era una empresa catalana, i jo ho vaig fer per ajudar-los. Si hagués sabut que vostès només són uns simples intermediaris, mai hagués contractat aquest servei. Vull fer una reclamació. Molt bé. Ompli el formulari de la web i el respondrem. Sí, molt bé, em diu que em respondran, però si no em diuen res, aniré a l'oficina del consumidor. Perquè, clar, no puc estar esperant sempre. Entenen, no? I si cal, al final recorreré a Europa. Em sento estafats per vostès. Vostès m'han pres el pèl. Amb el rotllo que són una empresa catalana i que és un producte tan fantàstic, s'han aprofitat de mi. Ara, dormo malament. M'han cridat l'atenció a la feina, perquè he arribat tard, i a sobre hauré de pagar 2 anys més amb una merda de servei. Un servei que no funciona, perquè no depenen de vostè, perquè depèn de Madrid. A partir d'aquí, el que faríem tots nosaltres, és agafar el despertador de sempre tota la vida, que sabem que no falla mai i que compleix perfectament la seva funció, i el posarem un altre cop. Evidentment, si em sento estafat, com és el cas, puc fer la denúncia, però si només la faig jo, no tindrà cap mena de pes. Clar, si la fan 2 milions de persones, llavors la cosa canvia i sí que em faran cas. M'agradaria que quan miréssiu aquesta icona vegueu un despertador. El despertador Rita. Rita no pagues quota, no és cap partit polític. Rita és ens pleguem de braços i que treballi Rita. Rita és tota aquella gent que ja ha despertat, que ha vist que aquella empresa catalana amb un producte tan fantàstic, perquè ho és de fantàstic el producte, depèn de Madrid i que l'empresa catalana cobrarà igualment dels seus clients, perquè ho posa el contracte, 5 anys de permanència. Per tant, no els importa excessivament si el servei funciona o no, perquè ells cobraran igualment. L'únic que ens queda a nosaltres és dependre de nosaltres mateixos. I ser molts Rita. Rita és autoritat directa del poble, Rita és demòtica, i només demana una cosa, que et posis l'icona a les xarxes socials, com vulguis, amb estelades, amb la teva foto, de colors, és igual, no importa. L'important és veure quants som, quanta gent som Rita, quanta gent ja hem recuperat el nostre despertador, el de tota la vida, i que deixem de confiar en un servei despertador que no funciona i que posa en perill la nostra feina, el nostre futur i els dels nostres fills. Rita proposa accions que són ridícules, són ridícules si les fan 10 persones, però si les fan 2 milions de persones, de cap manera serien ridícules. Sabeu el gran problema que tenim, els catalans? I ho estic veient amb els fils que faig, que no ens ho creiem. Estic fent un fil repassant la història de l'estelada que es remunta a 100 anys enrere, aproximadament. I es veu molt clar que no ens creiem que podem ser independents. Mireu, l'estelada la va dissenyar un català que vivia a Cuba, que va viure la independència de Cuba, i llavors, com va comprovar que sí que és possible que un poble es pugui descolonitzar d'un estat i aconseguir ser independent, va dissenyar l'estelada, però va dissenyar l'estelada com una eina de lluita, per traslladar la lluita de Cuba a Catalunya. I la majoria de publicacions catalanes a partir del 1918, La Reixa, La Tralla, era de catalans que havien lluitat a la independència de Cuba. Per tant, la gent de Cuba, que venia de Cuba, estava molt segura que sí que es podia aconseguir la independència. Però clar, té un preu. I creure que sí que és possible no és una cosa menor. Perquè, mireu, repasseu totes les declaracions d'independències que ha fet Catalunya. Veureu que no són declaracions creïbles. Macià què va dir? Macià va dir: proclamo la República Catalana un estat integrant de la Federació Ibèrica. Companys va dir: declaro l'estat català de la República Federal Espanyola. I Puigdemont va dir: la proclamo i la suspenc. I després no la va publicar al DOC. No és comprensible això. No és comprensible que no creien en les nostres capacitats. A veure, hem d'entendre una cosa. Jo no puc independitzar-me d'algú quan estic fent una declaració pensant que aquest algú no s'enfadi. Si la faig, la faig. No em puc quedar a mitges.
I permeteu-me el símil, però és com si jo fos un boxejador i quan tinc a l'altre el KO que està a punt de caure, li dono cops fluixets, sense cap contundència per no fer-li mal, i llavors l'altre, que sí que vol guanyar i té ganes de guanyar, a la desesperada em llença una contra i em deixa a la lona, totalment noquejat. Clar. Primer guanya el combat, deixa el KO. El 3 d'octubre estava en caos. Tenien la mirada perduda. Era el moment, la gent estava al carrer, molts amb banderes espanyoles. Crec que era a les 8. A les 8, des del Parlament es declara la independència i allò és el caos total, absolut. No hi havia capacitat de reacció. Perquè molta gent catalana que no era independentista hagués entès la reacció. Perquè ells ho van veure, són els meus germans catalans. No sóc independentista, clar que no ho sóc, però no toqueu a la meva gent, no la toqueu. I quan tu ja has guanyat el combat, et dones la mà esportivament i abraces el contrincant si vols, però primer guanya el combat. Clar, a no ser que tu vagis a un combat on ja t'han comprat i l'únic que vols és donar l'espectacle, però és que no tens cap intenció de guanyar, perquè ja saps en quin round t'has de deixar caure. Clar, perds el combat, la dignitat, però amb la butxaca plena. No sé si em seguiu. Per tant, abans de res, hem de reflexionar i pensar, podem o no podem aconseguir-ho? Si tu creus que podem guanyar, no pensis, no pensis si els polítics fan o si algú fa, no. Tu creus o no creus que podem guanyar? I el que tu creus és el més important. El que no podem fer de cap manera és que la gent vagi a les manifestacions i que perdi els ulls, o que hi hagi detencions, o que hi hagi gent que vagi a la presó, però per res, perquè això crea el desànim. No ens hem de sentir derrotats i tampoc ens hem de sentir culpables perquè l'1 d'octubre va ser el poble que es va posar davant dels policies i va obeir al govern català, menystenint així l'autoritat de l'estat espanyol, que és la base de tot poble madur, emancipat i decidit a autodeterminar-se. És perquè creiem i molts creiem que guanyar només depèn de nosaltres. No ens calia ningú que ens digués què havíem de fer, ho sabíem perfectament el que havíem de fer. I això li direm demòtica, autoritat directa del poble, i que és totalment contrari a la política, que és l'autoritat de representació delegada. Rita és la manera que els ciutadans anònims, però que hi creuen, tenim de visibilitzar la unió i la voluntat de plantar cara i de fer-nos valdre. Si jo crec que podem ser lliures i guanyar, jo sóc Rita. Rita és la manera de ser comptats i de poder reconèixer-nos els uns als altres. Rita és la manera de dir al sistema, i jo sumo per desobeir. Des de la política no podrem canviar la situació, ja ho esteu veient, perquè la política respon a interessos privats, no col·lectius. Cal que canviem els nostres marcs mentals, cal que expliquem al poble què és la demòtica, perquè ho està fent. I cal que trobem representants que siguin demòtics, que no estiguin per defensar interessos privats de partits, sinó del col·lectiu popular. Vaig dir que aquest vídeo, Despertar, pretenia una reflexió molt profunda i interior de cadascú de vosaltres, perquè crec que és important que tots la fem. Jo l'he fet i veig molt clar que l'aparell de l'empresa catalana, aquell aparell de l'exemple, és molt bo. Té un potencial increïble, però no puc apostar per ell mentre el servei de hardware i de software depengui de Madrid. Apostaré, i molt fort, quan el servei depengui d'aquí, de les pròpies estructures de l'empresa catalana. I llavors que jo vegi clarament, a més, que té una clara intenció de descentralitzar-se de Madrid, però mentre no ho vegi, jo em posaré el meu despertador, perquè he comprovat que uns dies el servei funciona i uns altres dies no funciona. I a més, qualsevol dia em deixaran tirat, sense servei. Mentre aquesta empresa no tingui tota l'estructura a Catalunya, si em vull despertar cada matí, per no fer tard, sóc jo que hauré de posar el despertador. I el despertador no em diu què és el que he de fer, només em desperta. És aquesta la seva funció. Jo ja sé el que he de fer. Tots sabem el que hem de fer, no hem d'esperar a que ningú ens digui el que hem de fer cada matí. Volem que Rita sigui el teu despertador. Tots som Rita. Fem
Rita. Moltes gràcies.